Hola, benvingudes i benvinguts. Avui veurem amb Sigmaplot com fer gràfics apilats amb barres d'error. En l'altre vídeo hem vist com fer gràfics de barres agrupats, com era aquest tipus de gràfic que veiem en aquesta figura. Aquest altre tipus de gràfics que veiem en el panell B d'aquesta figura, que són gràfics de barres amb error apilats, que ens serveixen per desglossar components d'alguna variable, com per exemple, habitualment quan treballem en percentatges. Per exemple, us porto aquí en aquest cas on tenim percentatges dels diferents grups, tant de yeast, bacteria i altres fongs, o per exemple en aquest gràfic de la dreta d'un altre article on tenim una població com amb el temps les seves llavors van perdent la viabilitat en diferents dels seus tipus. Per exemple, veiem com el tipus de les llavors que estan vives va disminuint amb el temps i així ho fan altres percentatges d'aquesta població de llavors amb les hores. D'acord? Podeu veure més detall d'aquests gràfics en els articles, que us deixo les citacions per aquí per si voleu fer una ullada. Per crear aquest tipus de gràfics és relativament complex a l'hora d'introduir les dades, i per tant passarem lentament per aquest pas de preparar les dades per fer aquest tipus de gràfics, però són altament informatius quan volem veure l'evolució dels components respecte a un percentatge. En aquest exemple que porto per fer aquest tipus de gràfic, el que vam mesurar és en diferents espècies el contingut de diferents tococromanols, que en aquest cas, per fer-ho més senzill, he posat tococromanols de l'1 al 8. En aquest cas els he posat números 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. D'acord? Tenim diferents compostos i volem veure la proporció d'aquests diferents compostos que representen en les diferents espècies. Per tant, aquí ja hem preparat les dades en percentatge, d'acord? Aquesta mitjana de 10, error estàndard de 2 per l'espècie 1, vol dir que l'espècie 1, del seu contingut total de tococromanols, té un 10% del tococromanol 1, té un 40% del tococromanol 2, un 10% del 3, d'acord? Per tant, tot això ens hauria de sumar 100. En el cas dels exemples que veiem abans, veiem també en percentatge els diferents tipus de microorganismes, per exemple, o veiem els diferents percentatges de les llavors, quines estaven vives, quines estaven debilitades, quines estaven mortes i quines estaven avortades, per exemple. D'acord? En funció de les dades que tingueu, haureu d'agrupar, però tindreu segurament un conjunt de variables que són les que voleu veure els seus percentatges i per tant podeu calcular la suma total i fer els percentatges, i una altra variable que serà la que voldreu estar comparant els seus components. En els casos d'abans eren temps i diferents tractaments, si no m'equivoco. En aquest cas volem comparar les diferents espècies. D'acord? Un cop vist això, que potser ho veureu més clar quan veiem el gràfic al final, anem a preparar les dades per fer aquest gràfic. Un pas que ja he fet aquí previ és calcular els percentatges que representen en aquestes dades fictícies, d'acord? He fet aquests càlculs dels percentatges per cada una de les espècies, d'acord? Quin percentatge representa cadascun dels tococromanols respecte al conjunt total de tococromanols. Ara, per preparar les dades per poder fer aquest gràfic, us heu de fer una idea de com construirem aquest gràfic. Aquest gràfic el construirem anant apilant les diferents barres, d'acord? El que farem és, primer, en aquest ordre, que el podeu decidir vosaltres el que vulgueu, jo faré de l'1 al 8 de tococromanols, en aquest ordre farem la barra d'error del tococromanol 1 i a sobre hi posarem la barra d'error del tococromanol, a sota la barra del tococromanol 2. Perquè es vegi, el que farem és sumar l'1 amb el 2 de manera que sobresurti i la diferència serà el tococromanol 2. El tococromanol 3 ens apareixerà per sobre i per sobre. Això vol dir que l'últim ha de ser 100. I aquest valor que és de 2%, és el que ha de quedar entre diferència entre el 7 i el 8. Anem a explicar clarament. Anem a preparar aquestes dades perquè veieu com es fa. Copio aquesta taula aquí sota, elimino els valors, perquè ara anem a crear aquesta suma acumulativa per poder fer la visualització de dades correctes. En primer lloc, la primera columna serà normal. Tindrem les nostres dades tal com les teníem. És aquesta primera columna de tococromanol 1. Per fer la segona columna, simplement hem de sumar la columna d'abans més el que li afegeix, en aquest cas, el tococromanol, perquè ens sobresurti una mica. D'acord? Apliquem directament aquesta funció, ho faig sense format perquè em quedi bé la taula, i l'error estàndard, això sí, hem de copiar tal qual l'error estàndard que tenia.
Bé, efectuem aquest procediment per tots els casos en què va sumant, i ja els hem copiat tots. Fixeu-vos que com que la fórmula s'ha mantingut tota l'estona, que és l'anterior acumulat, més el que li estem sumant que volem representar per sobre, doncs ja és tot correcte. I fixeu-vos com efectivament l'últim és 100. No vol dir que sigui del 100%. Com que tindrem la barra del tocoronal 7 per sobre, veurem com el tocoronal 8 és d'un 2%, la diferència entre aquest i aquest, d'acord? Aquí copiaríem l'error estàndard de la taula superior. Ja tenim les vostres dades per entrar al Sigmaplot. Les copiu i ens n'anem cap allà. I ja ho tenim aquí, els diferents tocogromanols, mitjana i error estàndard acumulatius per al tocoromanol 1, el 2, el 3, el 4, el 5, d'acord? I fins al 8, perquè en aquest cas teníem 8 components. Recordem que l'últim ha de sumar 100. Val? Anem a crear aquest gràfic. Aquest gràfic es crea aquí, com sempre, Create Graph. Volem unes barres verticals. Molta atenció en aquest punt, perquè el que nosaltres volem crear és unes barres apilades, unes stacked bars. Però, per poder-hi ficar l'error estàndard, Sigmaplot no ens permet fer-ho des de stacked bars, d'acord? Sinó que per poder tenir barres d'error hem de crear-ho des de Simple Error Bars. Ara veurem com. Tirem a següent i aquí li diem que tenim amb una parella d'X i Y, les nostres X seran les espècies perquè és el que volem comparar, i les Is seran els nostres tocogromanols. Seleccionem les X, que són les espècies, i per la barra d'error comencem pel 100 i li diem la barra i l'error. Finalitzem. Ara tenim un gràfic on tots sumen 100. Això és zero informatiu. D'acord? Ara el que hem d'anar fent és aquí dir-li afegiu un new plot i aquest cop li afegim l'anterior, el tocomanol 7, el que quasi suma 100. Un altre cop el mateix, li diem que són les mateixes X que abans, són aquestes espècies i que les barres d'error ho volem pel penúltim, aquest d'aquí. D'acord? Finalitzar. Fixeu-vos què ha passat. Aquí ja tenim, veiem com a l'espècie 1, recordeu que era un 2%, aquest tocoromanol 7, doncs ja el veiem aquí, aquest 2%, amb el seu error estàndard, d'acord? El que estem fent és solapar aquestes barres per poder anar veient el seu error estàndard. D'acord, ara procediríem a anar afegint els diferents plots, amb molt de compte de no equivocar-nos en quin seleccionem. D'acord, doncs ja ho tindríem tot i els hem ficat les diferents barres, tenim tots els tocogromanols introduïts i ara doncs editaríem una mica el gràfic perquè ens quedés més bonic. Aquí tindríem percentatge de tocogromanol. Per exemple, hi podríem introduir les unitats amb les que es van calcular, el que ens interessi. Com que aquest gràfic va de 0 a 100 perquè és en percentatges, doncs podríem marcar-li que el 0 és el 100, malgrat així no veuríem la barra d'error, per tant us recomanaria que com a mínim fiquéssiu, per exemple, 110, i que s'entengui, o 120, com estava, perquè així veurem el límit del gràfic, més correcte. I així visualitzem també aquesta barra d'error d'aquí. Recordeu que les barres d'error li podeu demanar que es vegin també per sobre i per sota. També és una opció, d'acord? Ho canviaríem el tema de les barres d'error aquí a cadascun dels plots, que cadascun dels plots significa els diferents tocogromanols que hem anat introduint, recordeu? Doncs en comptes de dir-li from 0, li diríem to 0, per exemple. Li podríem ficar que anés cap avall, el que preferiu, d'acord? Depèn de la visualització que estiguem fent i al final com us quedi. Doncs en aquest cas, recordeu que tenim cada un dels plots representa cadascun dels tocogromanols. Per tant, a l'hora d'editar colors, haureu d'anar modificant el plot 1, ficar-li el color que vulgueu, per exemple aquest, el plot 2, el color que vulgueu, per exemple aquest, etc. D'acord? El plot 3, perdó. A l'hora d'editar els noms a la llegenda, doncs podeu anar aquí a les propietats de la llegenda i veureu que us apareixen tots els diferents colors i els diferents elements. La columna 16, per exemple, era el tocogromanol 8, etc. Hauríem d'anar substituint per cadascun dels nostres casos. He canviat una mica els colors perquè quedés una mica més visual i més xulo per poder-ho interpretar. Ja tenim el gràfic apilat que volíem, on podem veure per les diferents espècies quina proporció representen els diferents tocogromanols que hem mesurat i fixeu-vos que al final és molt visual perquè podem veure que l'espècie 4 té menys del tocogromanol 2 que no pas l'espècie 1, on és el component majoritari. Podem fer aquest tipus d'interpretacions realment molt útils i podem veure les barres d'error.
Fixeu-vos, doncs, que el que podeu aplicar-ho a qualsevol dades que tingueu en què vulgueu desglossar els tractaments, tampoc és necessari que siguin percentatges, no cal que siguin fins a 100, sinó que podeu utilitzar-ho sense fer percentatges si les unitats són comparables. No ho podríem haver fet sense que sigui tot cromos en percentatge, sinó en valor absolut quina quantitat hi havia, i així veuríem en quantitat quin hi ha més i quin hi ha menys, no en percentatge. També seria una opció. No sumarien 100, simplement us heu de fixar que tots vagin sent, preparem les dades d'aquesta manera acumulativa, d'acord? Aquest tipus de gràfics són molt útils, doncs, per veure diferents composicions entre elements. Això és tot. Recordeu visualitzar altres vídeos que us expliquen com fer altres tipus de gràfics amb Sigmaplot i revisar com exportar aquests gràfics i com optimitzar el vostre ús de Sigmaplot. Qualsevol cosa, em deixeu als comentaris i molts ànims!